fa la gent. Més de 300 persones de la comunitat són hemofílics, una malaltia genètica que només pateixen els homes, però que les dones portadores transmeten als fills. Hem volgut conèixer el dia a dia d'un d'estos malalts en la Jornada Mundial de l'Hemofília. Quan Luis era un xiquet fa 40 anys es moria gent per tindre hemofília. Avui en dia, afortunadament, això no passa. És una malaltia hereditària que no té cura, però sí tractaments que porten a la sang el factor de coagulació que els falta. A mi la hemofília no me afecta o no me condiciona per fer la meva vida normal. Tinc aquestes precaucions o tinc aquest risc en un moment que un colp molt gran tinga una hemorràgia, però jo tinc el meu tractament. Els adults potser són més conscients dels riscos de la seva malaltia, però i els menuts? Lògicament, hi ha deports que tu no pots fer. Per exemple, un xiquet que m'agrada el futbol no és recomanable. Un dels problemes dels hemofílics de més edat són les inflamacions en les articulacions. Te ve la tècnica a ta casa en la qual en tiempo real te fa lo que es la ecografía y esa articulación que está dañada. Nos permite detectar sangre dónde, a qué profundidad, nos permite comprobar la evolución. El paciente hemofílico hasta no hace mucho pues era dependiente de un hospital. Aquestes ecografies a domicili fan possible més rapidesa en el diagnòstic, un programa que ha posat en marxa la unitat d'hemostàsia de l'Hospital La Fe de València que controla els més de 300 malalts d'hemofília que viuen a la comunitat. Al Port d'Altea, els voluntaris de la Creu Roja han